Bon dia, són les 10. Fa mitja hora que hem sortit de la Besurta, aquí, i estem arribant al refugi de la Reinclusa. Ara no es veu, està aquí. Anem cap a la Neto.
3000. Tranquil, que és fàcil, però ves mirant bé on... Sobre tu està xupat. Tira, tira! Aquí és. Míralo. Just al mig del passeig de Mahoma. Arranca aquí, com Esparta. I arranca aquí. Míralo. Mira que arriba aquí.
Neto!